La trobada de danses de Cardedeu ja és tota una tradició que mobilitza cada any a més d'un miler de nens i nenes del municipi. L'objectiu d'un dia com aquest és fer un bon homenatge al món de la dansa, al torn que es gaudeix d'una jornada festiva a les acaballes del curs escolar. Aquest any la temàtica ha estat la dansa contemporània i cada curs de cada escola han ballat conjuntament una dansa que han preparat al llarg de les darreres setmanes. Una diada de germanor entre les 5 escoles de Cardedeu, que aconsegueix la convocatòria de centenars de famílies al camp de futbol municipal, esperant veure les coreografies que han preparat els més menuts de la casa. Jo, la veritat és que porto 9 anys venint i la veritat és que cada any anem innovant una mica i trobo que està molt maco i crec que és una cosa que ha de perdurar en el temps. És la primera vegada que venim, el meu fill està P3 al Corbella i avui tocava la trobada de danses. Estava molt nerviós, però bueno, després molt bé, s'ho han passat molt bé i tot perfecte. La jornada ha concentrat un total de 1.200 alumnes d'entre 3 i 8 anys. Per celebrar la 20a edició de la trobada s'ha estrenat també la sardana La ben trobada de Cardedeu, creada per l'autor local Jordi Meda i interpretada per diversos pares i mares d'infants de les diverses escoles de Cardedeu i també per algun alumne.